Història i natura envolten el poble de Sert en un paisatge que ens ofereix la tranquil·litat de la muntanya i unes espectaculars vistes des de la Serra del Turmell. Sert és un xicotet poble de l'interior de Castelló, situat en la conca alta de la Rambla de Cervera. El paisatge s'ajusta al típic de les terres del Maestrat, amb grans extensions de cultiu de secà, arribant fins i tot a formar vessants abancalats. El nucli urbà de Sert consta de dues parts, la part alta i la part baixa. En la part alta es troba el poble vell, un dels llocs més peculiars de la població. Es caracteritza pels seus estrets i empinats carrers on destaca la Casa Abadia, el Casc Vell i, per descomptat, l'església parroquial de l'Ascensió del segle XIII. El temple es va construir originalment en estil gòtic, però la seva actual imatge correspon a la reforma renaixentista que es va iniciar en 1638. En la part baixa es localitzen importants casones del segle XV al XVIII, entre les quals destaca el Palau dels Comtes de Pestagua, en estil de transició gòtic-renaixentista. La Font de l'Ovelló està situada a menys d'un quilòmetre del poble. La font consta d'un abeurador per a ramats i animals domèstics i un altre per als cavalls. Una capelleta amb un retaule en ceràmica de Sant Marcos de la Barcella presidís la font. Eixint ara del poble, en un bell entorn natural amb fabuloses vistes, es troba el conjunt de l'ermita de Sant Marcos, composta per l'església i l'abadia que va servir d'escola des del segle XIX fins a mitjans del segle XX. L'església, un edifici barroc d'una sola nau, adossat a una torre per l'avís, va ser restaurada en 1991. Partint des de Sert, es pot iniciar un camí que culmina en el cim del Turmell, talaia des de la qual s'albiren unes panoràmiques magnífiques. En els dies clars, és possible veure una bona part de les províncies de Castelló i Tarragona, encara que les seues muntanyes i contraforts són llocs solitaris amb poca activitat humana. És precisament en la Serra del Turmell i molt prop de la pista que ascendís des de Sert on està emplaçada la Nevera del Turmell. La nevera té una planta en forma d'elipsi, amb un diàmetre d'aproximadament 8 metres. Està construïda amb maçoneria calçària i morter, a excepció de l'arc, que està realitzat amb carreus. El pou està excavat en la seva meitat inferior directament en la roca calçària i la superior és de maçoneria. La coberta, quan hi havia, es recolzava en un únic arc rebaixat. Al costat del depòsit hi ha un xicotet abric en la pedra seca amb la coberta formada per lloses de pedra. Es desconeix la data de construcció d'aquest senzill depòsit que impressiona per la seva solitud, malgrat el seu magnífic emplaçament. La neu que guardava es consumia en localitats del Baix Maestrat.